Hola, què tal? Soc la Núria, de la Màgia dels Llibres, i avui us porto al Book Haul, o el que és el mateix, la llista de llibres que han arribat a casa d'una manera o d'una altra durant el mes d'octubre. Com podeu veure, han estat uns quants. Com que el vídeo es presenta una mica allargat, comencem. El primer llibre és un de Lasse Larsson, El sacrifici a Moloch, que és, us ho acosto perquè ho veieu, el cinquè cas dels crins del cercle polar. Crec que és l'últim de la saga, crec, però aquí no sé si estic dient la veritat o només m'ho imagino, perquè no ho he acabat de consultar, sincerament. Aquest llibre el vaig comprar per un club de lectura. A mi, llegint digital, ho he dit moltes vegades, em resulta molt feixuc. Sempre prefereixo tenir els llibres en físic i no em molesta adquirir-ne un o dos pels clubs de lectura o els que facin falta. Aquí la protagonista és una fiscal, la Rebecca Martinson, que junt amb la policia de Kiruna, ens situem a la Lapònia sueca, finlandesa, ara dubto i no sé si aquí m'ho aclareix. Finlandesa, Kiruna és Finlàndia. On un grup de caça un dia troba un os que dintre de l'estómac té el dit gros d'un home. I uns mesos més tard apareix el cadàver d'una dona. Aleshores és quan la fiscal, la Rebecca Martinson i la policia de Kiruna entren en joc i comencen la investigació del que en principi sembla un assassinat mogut per la gelosia. La Rebecca, per qüestions mil, és allunyada del cas i substituïda per un fiscal molt antipàtic. I ella decideix que s'agafa unes setmanes de vacança, però no s'allunya del tot del cas i segueix investigant, ja que hi ha implicat un nen petit i ella no vol que creixi sense família. I bé, és un llibre que a mi m'ha agradat. Jo havia llegit un llibre anterior de Lasse Larsson que no em va agradar. Aleshores ha sigut la meva reconciliació amb l'autora. M'ha agradat molt, l'ambientació és fantàstica, però la manera de narrar els fets també. Juguem amb dos temps, el passat i el present. Parlem de l'àvia de la persona morta, més l'actualitat. Vull dir, dos tempos, un llibre molt ben entrenat, que a mi ja dic que ha sigut la reconciliació amb l'autora, que en principi era una autora que a mi em feia un xic enrere i bastanta mandra. I en canvi el llibre m'ha apassionat. El segon llibre, del Jesús Moncada, Calaveres atònites, també va arribar a casa gràcies a un club de lectura. Els clubs de lectura són online, per això els llibres acostumen a ser en digital, perquè els baixen de la biblioteca de la Biblio, però jo segueixo preferint el paper. I de Moncada ja havia llegit El cafè de la granota, la seva prosa m'havia entusiasmat en aquell moment i, bueno, sense cap problema vaig adquirir aquestes Calaveres atònites. Aquest és un llibre de narracions, però amb un fil conductor, que és en la persona de Mayol Funcada, un jove advocat barceloní que a la dècada dels 50 busca un indret tranquil per poder preparar les oposicions. Ell va parar a Mequinensa i a partir d'aquí hi ha una sèrie de relats amb aquest fil conductor que és com si llegissin, per mi, m'ha donat la sensació d'estar llegint capítols curts d'una novel·la, perquè tot va tenint un fil i els personatges es repeteixen, són la gent del poble. Jo de Moncada és que només podria dir que meravelles, val? Aleshores poca cosa més us dic, tampoc es tracta de fer ressenyes, ni molt menys, sinó de presentar-vos els llibres. Jesús Moncada, Calaveres atònites, recomanable no, lo següent. Si els llibres anteriors pertanyien a clubs de lectura dels quals ja he llegit el llibre, ara entrem en tres llibres també de club de lectura, però que estic en procés de llegir-los. Veieu les marques, el punt de llibre. Un d'ells és Claus i Lucas, de l'Agatha Christoph, editat per Amsterdam. Claus i Lucas és una trilogia que es composa del gran quadern, La prova i La tercera mentida. Els protagonistes són dos bessons, en Claus i en Lucas, i aquesta novel·la configura una de les al·legories més inquietants sobre l'Europa de la Segona Guerra Mundial, la Guerra Freda i les revolucions del 1989. És una lectura, només he llegit el primer, el gran quadern, i ara he començat la prova, però és una lectura descarnada, brutal,
fosca, és quasi teatral, esquemàtica, plena de diàlegs i amb molt poca descripció, capítols molt curts, Acusacions és un dels capítols, i ja veieu el que... I la majoria de capítols tenen aquesta durada, vull dir... Però és un llibre que a mi m'està apassionant. A més, el Club de Lectura el porta a l'editor del llibre. Estic gaudint molt tant del club com del llibre. Jo, per lo que porto llegit, que ja dic que és el primer dels tres llibres, el Gran Quadern, he començat la prova, no és que el recomani, no, és que per mi hauria de ser una lectura quasi obligada, Claus i Lucas. És fantàstic. El següent llibre de Club de Lectura que també estic en procés de llegir és el Blues de Bell Street, del James Weldon. És un llibre sobre el racisme. Narra la història d'amor entre la Tiz i en Fonny, dos joves afroamericans que han fet plans per casar-se i esperen un fill, però les seves vides fan un gir inesperat quan en Fonny és acusat de violació i ha d'entrar a presó. A partir d'aquest moment, la jove parella aprèn a viure l'amor d'una manera encara més pura, diferent, fent-lo transcendir per sobre de la ràbia i la desesperació, mentre les seves famílies emprenen una lluita aferrissada contra un sistema que els està en contra per poder alliberar en Fonny de la presó. Porto més o menys la meitat del llibre. La prosa de Weldon és impressionant. És com estar sentint un blues tota l'estona. No us explico la trama perquè ja dic, no es tracta d'això, sí que dic que a mi m'està agradant molt, que aviat tindreu la ressenya en el blog, perquè no crec que tardi gaire en acabar-lo, vaig per una miqueta menys de la meitat, però és que és un llibre que m'està apassionant, i la meitat és aquí, em falta això per la meitat, és un llibre que m'està apassionant. El Blues de Bell Street, també per un club de lectura, no agrairé mai prou els clubs de lectures online, les lectures que m'estan fent descobrir. El següent llibre que també estic llegint per al Club de Lectures, Closca de Nou, de Liam McEwan. Aquí ens trobem amb la Trudy, que manté una relació adulta amb en Claude, el germà del seu marit John, però en principi ella i en John s'han donat un temps per veure què passa amb la seva relació. La Trudy està esperant un fill, però sembla ser que els amants volen enverinar en John. No us puc explicar res perquè és que porto molt poquet, tampoc es tracta d'explicar res, porto res, 30 pàgines, però sí que us diré que m'ha semblat una aposta molt arriscada i molt enriquidora la veu del narrador, la veu narrativa, que no és altra que el fetus que la Trudy espera, el fill de la Trudy i en John que encara no ha nascut. I és aquest fetus que ens va explicant tot el que ell percep, sent, veu a través de l'úter i de la relació amb la seva mare. M'està agradant molt aquesta veu narrativa, moltíssim, no? O sigui, em va sorprendre molt a l'inici, perquè no m'ho esperava, perquè bueno, em va deixar molt parada, però la veritat és que el poc que porto m'està agradant moltíssim. No sé com avançarà la història, ja dic, porto molt poquet, però en principi Closca de Nou a mi és un llibre que m'està agradant molt, molt i molt. El proper llibre va arribar a casa gràcies a la gentilesa dels seus autors que me'l van fer arribar. És Barcelona en clau, 10 històries inèdites per descobrir altres cares de la ciutat. En aquest cas tenim les 5 primeres històries. És un llibre d'intriga, ¿vale? Durant els últims 15 anys, 4 joves barcelonins s'han enfrontat a diferents casos en què van haver de trobar llocs de la seva ciutat que amagaven un secret. És un joc de pistes, ¿vale? Per resoldre'ls van necessitar superar nombrosos obstacles, pistes enigmàtiques, originals jocs, de paraules, textos xifrats, problemes de lògica i altres claus ocultes. Jo he llegit el primer, això sí que us ho puc dir, és el cas del concurs misteriós. Estic llegint ara el segon, Els quatre gats. El primer em va agradar moltíssim. Està molt ben documentat. A més, si volem anar seguint les pistes i coneixem Barcelona, com és el meu cas, que jo sóc nascuda a Barcelona, encara que no hi visc, es pot fer. Jo no he tingut ni el... Anava a dir ni el temps ni la paciència. La paciència potser sí que l'hagués tingut, el que no he tingut és el temps de fer-ho, però sí que és cert que si ens ho proposem, ho podem anar fent. Un llibre que de moment no està resultant entretingut, que es llegeix fàcil, el primer cas ja el tinc llegit, no és curt precisament, vull dir, porto 136 pàgines i me les vaig llegir en una tarda, en un parell d'hores,
136 comptant que ja us dic que he començat el segon cas per res, per dues pàgines. Però sí que em vaig endins amb ell i vaig pensar, ostres, et costarà uns dies a llegir perquè és un llibre llarg, són 400 i pico de planes, però el primer cas em va passar molt ràpid, a més han tingut l'encert de documentar-ho amb fotografies, amb diaris, amb retalls de diaris, i aleshores és una lectura molt amena que en principi m'està agradant, no avanço tampoc gran cosa, el primer cas m'ha agradat, els altres quatre ja ho veurem. Suposo que sí, la manera en què està escrit m'agrada, està escrit sota pseudònim pels quatre gats, si els autors no volen desvelar qui són no seré jo qui ho faci, però en principi un llibre entretingut per passar l'estona, a qui li agradi jugar als escape room, als jocs de pistes, als puzzles, és una bona manera d'endinsar-se, perquè ja dic, podem anar seguint les pistes, jo no tinc el temps per fer-ho. Però no descarto fer-ho algun dia, consti. Aquest és un dels llibres que va arribar que ja tinc llegit, El mapa de les eleccions. També va tenir la gentilesa de fer-me-la arribar al Josep, el seu autor. Jo del Josep ja havia llegit un altre llibre i m'havia agradat molt. Aquest m'ha encantat. No us porti a equivocar el títol, no té res a veure amb eleccions, amb política, absolutament res. El Josep ens parla de les decisions que prenem, de les eleccions personals que cadascú pren en un moment determinat i que en gran o petita mesura van conformant el nostre destí. A vegades imprevisible i totalment contrari a allò que nosaltres cercàvem amb aquella decisió, però que al prendre aquesta decisió i no aquella, aquesta elecció i no aquella, la nostra vida ha girat cap aquí o cap allà. Un llibre curt, molt curtet, té res. 105 planes, que es llegeix amb res, amb un sospir, en un moment històric complicat pel nostre país, vull dir, també hi ha una vessant històrica, amb uns personatges molt potents, amb una prosa molt neta, molt, molt agraïda, la del Josep. Hi ha la ressenya en el blog, no sé si està pujada o està programada, i això vol dir que sortirà en les pròximes setmanes, però sí que estarà la ressenya en el blog per qui la vulgui recuperar, però és un llibre que jo recomano moltíssim. Premi Baltasar Porcel de novel·la del 2018, ha sortit ara, amb tot el tema del Covid tot s'ha retrasat una mica. El mapa de les eleccions, ja dic, no us porteu engany, res a veure amb eleccions, amb política, res, de veritat que no. Al contrari, ens parla de persones, de fets, d'humanitat. Un altre dels llibres que va arribar a casa aquest mes d'octubre i que ja està llegit i ressenyat és Monoco i la gata. Jo vaig conèixer aquest llibre a través de diversos canals de booktubers que el recomanaven. La novel·la asiàtica és la meva gran desconeguda, la literatura asiàtica n'he llegit molt poca i aleshores No us he de dir que em va cridar molt l'atenció la portada, qui en coneixeu i en seguiu sabeu que tinc gatets, que m'encanten, ara mateix a casa n'hi ha tres, i que la protagonista fos la Lala, una gata, encara em va treure més, vale? I aleshores, tant punt va arribar a casa, me'l vaig llegir. És la història de Momoko, una nena que des de la mort de la seva mare no es relaciona amb ningú més que amb la seva gata, Lala. Però arriba un moment que el seu pare demana ajuda a la Masayo, una noia joveneta que arriba a casa per fer de preceptora de la nena, vale? per estar amb ella, fer-li classes particulars, tot a canvi de que el pare li faci classes de pintura. Entre les dues nenes, perquè la Masayo és una noia molt joveneta, quan arriba a casa la Momoko, neix una complicitat i una amistat, val? I mentre estàs llegint, et sembla que estàs llegint una novel·la costumista, on no passa res, on t'explica la vida de la Momoko i la seva gateta, de la Masayo, i és així, amb una prosa molt maca, però de sobte hi ha dos girs inesperats que fan donar un tomb a tota la història i que capgiren completament la visió que tens de tot. Val? No dic res, la ressenya està en el blog, no es tracta de ressenyar, ja ho he dit moltes vegades, però sí que és un llibre que també recomano molt, Momoko i la gata, sobretot si no coneixeu la literatura asiàtica.
Mariko Koike és una autora japonesa que a mi m'ha agradat molt i que m'agradaria seguir llegint algú d'ella. Tinc pendent buscar algun altre llibre, perquè la seva prosa és molt senzilla, és molt, molt neta, molt polida i passa molt bé. El llibre també és curtet, no té gaires planes, no arriba a les... Sí, 170. 170, exactament. A dir, no arriba a les 200, no. 170. És un llibre que es llegeix molt fàcil i que és molt maco. És una història d'amor i tendresa amb un xic de mala llet, però una història molt maca. Gràcies a la subscripció que tinc amb Llibres del Delicte, van arribar dos llibres aquest mes d'octubre. Un d'ells va ser Els cadàvers del candidat, del Miquel Aguirre. El Miquel Aguirre és crec que és el tercer llibre que publica amb Llibres del Delicte. És un tio amb una ironia molt fina. Aquest llibre no l'he llegit, no us puc dir gran cosa. Sí que us puc llegir el que ell posa aquí, que és com a poc, a veure, divertit, no? Vull dir, diu, nascut a Banyoles, aquesta és la seva cinquena novel·la i la més realista de les que ha escrit, perquè va treballar 4 anys a la maquinària d'un partit polític. L'única certesa que l'acompanya des que va néixer és l'Atlètic Club de Bilbao. Aguirre és un tio que a mi m'agrada molt com escriu. Aquest el tinc pendent, no us puc dir gran cosa, només que, bueno, doncs això, que és el tercer que ell ha publicat en Llibres del Delicte, a l'anterior aquest és Animals de marge, i n'hi ha un altre que és el que l'he llegit, que ara em mataríeu i no en sortiria el nom, com que ara no en surt, després us el deixaré per aquí sota, perquè aquell és un llibre divertit, no l'ús següent, quin far de riure, per favor. Animals de marge el tinc pendent de llegir, no em dóna la vida. I em sap greu perquè ja dic que és un autor que m'agrada molt, però encara el tinc pendent de llegir, això que ja fa uns quants mesos que és a casa. Els cadàvers del candidat. També de Llibres del Delicte em va arribar L'Àngel Negre, de la Maria Sardans. Aquest llibre sí que li tinc moltíssimes ganes, a part que la portada m'encanta, em fascina aquesta portada, perquè parlem d'una rica hereva, la Valentina Palau i Blanquerna, que encara no s'acaba de creure que després de la traïció del seu marit és a Vic fent la mossa d'esquadra. A Vic, jo Vic a 6 quilòmetres de Vic. Ja només per això tinc moltíssimes ganes d'endinsar-me i veure què passa a la capital d'Osona, val? El fet de que surti una mossa d'esquadra, que surti a Vic, ja m'atrau. Ja dic, la portada em fascina, bravo per la portada. I bueno, no us puc dir res perquè és que va arribar fa molt poquet a casa, el tinc pendent, i aquest sí que el llegiré poder inclús abans que l'altre del Miquel Aguirre, per molt greu que en sàpiga, només pel morbo de saber què es cou a la capital d'Osona. Una altra de les adquisicions va ser el No diguis res, del Patrick Radem. Aquest llibre em va cridar molt l'atenció perquè diu que és una història real de violència i memòria a la Irlanda del Nord. Tota la problemàtica de Belfast i tal, a mi sempre m'ha cridat l'atenció, l'he seguit de prop. I aleshores, quan vaig saber que era un cas real, una història real, no vaig dubtar en comprar-lo. A part que Periscopi per mi és una editorial que fins ara els llibres m'han agradat més o m'han agradat menys. Però és d'aquelles editorials, n'hi ha poques però n'hi ha unes quantes, que cap llibre m'ha defraudat. No, coses que m'agradi més o m'agradi menys, la temàtica, la manera d'estar escrit, la història, però no m'ha defraudat, val? Una cosa és que agradi poc, l'altra és que defraudi. A mi Periscopi fins ara no m'ha defraudat mai. No dic res, és que no, ni tan sols l'he obert, ja fa dies que està a casa, va arribar a principis de mes, i bueno, no crec que tardi a llegir-lo, tardaré perquè és un llibre contundent, té quasi 600 pàgines, 500 i pico, però no tardaré a començar-lo, això no. A més, el seu fet real és d'aquelles històries que jo em prenc amb moltíssima calma a llegir-me-les perquè m'agrada trobar-m'hi, m'agrada endinsar-m'hi i serà una lectura llarga i pausada, però que no tardaré en començar. Aquest llibre també l'havia recomanat molt en castellà,
com que hi havia traducció al català, no m'ho vaig pensar dues vegades, L'infinit dins un jonc, de l'Irene Vallejo. És una història que tracta... A veure, és la història dels llibres, exactament. O sigui, és més un assaig que altra cosa, i ens explica el recorregut per la vida d'aquest fascinant artefacte, que és el llibre. Val? La història de la seva fabricació, el tipus de paper... bueno, no he llegit res, em va encantar la portada, això sí, Columna ha fet un treball fantàstic amb aquesta portada, però sí que el vaig veure molt recomanat, sempre en castellà, jo el vaig buscar en català i era, i aquí està. Tinc ganes de llegir-lo, però també és d'aquelles lectures que em vull prendre en calma, i aquesta potser sí que tardarà més a m'arribar, perquè primer em vull llegir-me unes quantes novel·les de ficció o no ficció, com l'anterior que us he dit que tinc pendents, i aquest potser esperarem els Nadals, que tot i que no tinc calma, perquè pels Nadals mai tinc calma, però sí que em relaxo més amb les lectures i potser serà el moment d'endinsar-me només en aquesta lectura. L'infinit dins un jonc, de l'Irene Vallejo, la invenció dels llibres al món antic. Només per això, per mi, per això i per la preciosa portada que té, val la pena tenir el llibre a casa i llegir-lo. Aquest llibre és més de caire adolescent, escrit a quatre mans per la Núria Prades, Premi Ramon Llull, i per la Glòria Sabater, Premi Néstor Luján, dels últims Premis Llull i Luján. Tot i que sigui d'aquella juvenil, jo sempre dic que la novel·la juvenil m'agrada, tenia ganes de llegir les dues autores i com que no tinc més temps, al veure que s'havien unit amb un llibre vaig dir, aquesta és la meva, llegit dos premis amb un. Ja sé que aquest llibre no té cap premi, però vull dir, de la Núria sí que he llegit alguna cosa, de la Glòria no. Aleshores, vaig decidir agafar aquest llibre, a més és curtet, m'agrada saber què es cou en el món dels adolescents, és un llibre de caire històric, diu València 1406, les campanes toquen a mort, el sabater Pere Sanchís ha passat a millor vida, una mica després un genet galopa a tot vent pel camí ral que du a Barcelona. És una noia de 16 anys. L'Amanda, la filla del sabater, al cap d'una estona deté la muntura per canviar-se de roba. Quan s'ha vestit de noi i s'ha amagat els cabells, mira per la darrera vegada la ciutat que la va veure néixer. No gaire lluny, una ombra misteriosa observa atentament l'escena. Bueno, històric, de misteri, ja m'agrada prou, en plena Barcelona medieval, l'Amanda intentarà complir la missió secreta que li va encarregar el seu pare i que l'enfrontarà al perillós món de les bruixes. Bruixes. Aviam, quan el meu nick per les xarxes és bruixeta, no en parlem més. Tenia moltes coses perquè m'agradés, ja dic, les dues autores tenia ganes de llegir-les, llegir-les juntes facilitava la feina de temps. M'agrada la literatura que es fa pels joves, m'agrada saber què és com en aquest món. Misteri, bruixes, temps històric, tot això m'atrau prou. La marca del lleó, aquest sí que el llegiré aviat perquè és curtet i és d'aquells llibres que jo colo entre mig de lectures més feixugues, no feixugues per tema, sinó per volum, i aleshores sí que el llegiré, crec que no tardaré gaire. I l'últim és el segon de la Islàndia Negra. Ja amb el primer vaig renegar molt, vaig dir que no tornaria a llegir res, però després d'una relectura per un club de lectura vaig trobar alguna cosa que em va enganxar una mica més. És un llibre que em va seguir sense agradar, el primer, el que el precedeix. Vaig decidir donar una segona oportunitat a Jonanson, un autor de qui tothom m'ha parlat molt bé, però que a mi... Merda. A mi no m'ha... No m'ha enganxat amb el primer llibre, amb aquest segon no ho sé, és l'última vegada que ho intento, vull dir, si aquest m'enganxa, seguirem la saga, si aquest no m'enganxa, plego veles. Ho he volgut tornar a provar, el paisatge d'Islàndia em fascina, la neu, a més l'atmosfera ell la treballa molt bé, però ja ho vaig dir en el seu moment, l'atmosfera i els personatges no sé si aguanten tota una sèrie de 5 llibres. Donar una segona oportunitat ho he fet, aquest cas en català, el primer me'l van regalar i me'l van regalar en castellà, en aquest cas, com que vaig ser jo qui el vaig comprar, ho vaig fer amb la traducció al català. Si m'agrada seguirem la traducció al català i si no m'agrada
la meva relació amb Ragnar Jonasson s'acabarà amb la mort blanca. I fins aquí. Moltes gràcies per haver arribat fins al final. Com sempre us deixaré la llista de llibres que us he ensenyat. Alguns, ja he dit quins, estan ressenyats en el blog. També deixaré l'enllaç al blog per si algú vol recuperar les ressenyes. Els altres, a mesura que els vagi llegint, anireu trobant les ressenyes. Moltes gràcies i fins la propera.